Bon dia. Des d'uns moments, el programa d'avui podreu veure. El dia 23 d'abril, la festa de Sant Jordi, l'actuació del grup de jota local Virgen de Dos Aguas i l'elecció de la reina i dames de les pròximes festes. Sol comença maig, el dia 2, la recient acabada depuradora del cap de la costa de Favara, que tan pront li poso en la maquinària que falta entrar en servici. El dia 13, la polèmica talla dels xops de davant la vila, que va ordenar la Confederació Hidrogràfica de l'Ebro. I el diumenge dia 18, després d'uns mesos de preparació i estudi de la doctrina, la comunió que van recibir alguns dels xiquets a la església parroquial de Sant Bartomeu. La festa del Corpus, que el dia 1 de juny va commemorar el misteri del cos de Cristo. El dia 6, les cigüenyes que per fin han pogut tirar endavant les seues cries, sense cap contratemps. El diumenge dia 8, el dia comarcal, que va reunir a la Mare de Déu a petits i grans de tota la comarca. El dia 14 dissabte, l'homenatge que l'Associació de Jubilats i Pensionistes del Baix Matarranya van fer als seus socis més grans. I per acabar, els cartells informatius que l'Ajuntament ha col·locat per les entrades i altres punts de la vila. Un any més, la tarda de Sant Jordi, a la plaça del Castell, la jota va estar present, de la mà del grup de jota local Virgen de Dos Aguas. Thank you.
Mentre la jota seguia a la plaça, a dins de l'Ajuntament, el públic assistent va tindre ocasió d'elegir a la reina i dames de les festes d'enguany i, a l'acabar la votació i comptar els vots, van resultar elegides com a dames Letícia, Noelia i Eva i com a reina Aida. El dia 2 de maig, les nostres càmeres van estar un cop més al depòsit de l'aigua de la costa de Favara. Allí, com heu pogut veure, tot després d'uns mesos d'obres, la planta depuradora està acabada. Una volta a dins, la càmera recorre les diferents dependències, totes preparades i a punt perquè una volta se porta la maquinària que falte, la planta comença a funcionar. El soroll de les motosserres se deixa sentir per tot el davant la vila i al seu pas van caent un darrere de l'altre els xops que tants anys han format part del paisatge d'esta vora del riu. Tal cosa va fer que, alertats pels veïns, alguns diaris com l'Heraldo d'Aragó i el periòdico se fessin eco de la notícia escrivint: vecinos de la localidad zaragozana de Nonaspe han expresado su malestar por la tala de chopos llevada a cabo en la ribera del Matarraña.
que ha supuesto la desaparición de la zona de recreo más emblemática del municipio. Según el vecino que alertó al ayuntamiento de esta tala, allí nadie supo darle una explicación sobre el motivo de la misma, al parecer autorizada por la Confederación Hidrográfica del Ebro y el Servicio de Conservación del Medio Natural, COMENA. El mismo vecino lamentaba la desaparición de esta arboleda que ha disfrutado a lo largo de toda su vida, mientras que en el ayuntamiento, el alcalde en funciones esperaba el regreso del titular para ver si se emprendía alguna acción de protesta en el caso de que tampoco este hubiera sido informado. Tallats ja tots els jobs, no sabem si s'ha fet alguna cosa per part de l'Ajuntament. Sí que sabem per altres fonts que la Confederació té la intenció de repoblar l'ara tallat en arbres autòctons, com lledoners, freixineres i altres. Per cert, que l'Associació de Defensa de la Naturalesa, ADENA, li va concedir a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebro el Premi Tatila per la destrucció sistemàtica que fa de les riberes dels rius. El diumenge, dia de 8, després d'uns mesos de preparació i estudi de la doctrina, a l'Església Parroquial de Sant Bartomeu van recibir de mossèn Javier la primera comunió Elisa, Cristian, Laia, David Zurita, Míriam i David Altadill. Durant la celebració de la missa que va cantar el coro de la parròquia, els comulgants van estar acompanyats pels seus pares i familiars, que emocionats van seguir la cerimònia des de los bancs que tenien reservats.
Uns dies després, la festa del Corpus tanque lo ciclo primaveral i obrís lo de l'estiu. L'origen religiós d'esta festa conmemora lo misteri del cos de Cristo i el seu element més característic són les professons, que al principi tenien com a finalitat primera l'ensenyament al poble de la doctrina de la Iglesia. Com a nota curiosa direm que va ser durant els anys 40, quan en un dia de pluja com avui, el Santíssim va fer el recorregut pels carrers de la població damunt de la tartana de la Casa d'Altes. Thank you.
Continuant en les curiositats, si mos remuntam al nonàs d'estos anys 40 i 50, en vez dels dos altars al carrer que mos hem trobat avui, ne trobaríem entre 10 o 12, tots enramats de hiedra i canyes verdes, mentre que els carrers del recorregut estarien tots plens d'herbes i de testos en flors. Així estava la colònia de cigüenyes de Feliç damunt del post elèctric que, degut a les varilles que hi van soldar els empleats de l'empresa Ener l'any passat perquè n'hi fessin el niu, ha pogut mantindre resistent a l'aire i a les demés inclemències del temps, sense caure com havia passat els altres anys. No obstant, sol fa uns dies, un dels menuts que devia de prendre a volar va caure a la carretera i, després d'alguns esforços per part de la gent que passava per allí, va aconseguir emprendre el vol i posar-se a dalt del terrat de la torre de Ribot, on prompte va acudir els seus pares, quedant tot plegat en un susto sense cap conseqüència grave per a aquests animalets. Matí del diumenge dia 8, quan a la plaça del Portal van començar a arribar els grups de nois i noies dels pobles de tota la comarca que havien de participar en el dia comarcal infantil. Quan van acabar d'arribar la gent de fora, des de l'Hospital, pel carrer de la Mare de Déu avall, la comitiva que obria la xaranga de Nonàs, seguida de tots els participants, van prendre el camí de l'ermita.
sol arriba a l'ermita, los xiquets y xiquetes de la comarca van assistir a la celebració de la Eucaristia. Acabar la missa i mentre se feia hora de dinar, a la zona de campar se va celebrar tota classe de jocs i carreres que van divertir i entretindre a tots els participants. Per la tarda la festa va seguir i damunt de l'escenari que se va preparar per part de l'organització se van fer una sèrie d'actuacions a càrrec dels diferents grups que participaven, mentre que la gent que va aguantar sense moure's fins al final aplaudia cada una de les intervencions. Dissabte, dia 14, a l'Almacén de Campanals, els jubilats i pensionistes del Baix Matarranya van celebrar la festa homenatge als seus socis més grans. Aquest any van ser la tia Tomasa, l'oncle Miquel i l'oncle Manuel, que presidien la festa. Durant l'acte, que va ser molt emotiu, el president de l'associació, Josep Andreu, en el seu parlament va glossar la personalitat dels tres i tot seguit se'ls va donar una placa com a record. A continuació, socis i familiars tots junts van berenar acabant la festa en un divertit ball a càrrec de la xaranga de Nonàs. Thank you.
señoras, señores, señores invitados, amigos todos, muy buenas tardes. Ya estamos reunidos de nuevo, como siempre alegra estar con amigos. Como ya sabéis, nos hemos reunido para más, rendir homenaje de admiración y respeto a nuestros mayores. Con sus padres, y aunque ella no quiere contar calamidades, porque de lo malo no nos queremos acordar, pero hay que decir que de fatigas no le han faltado. Vemos que ahora tiene una buena vejez con sus hijos y nietos. Enhorabuena. El señor Miquel y Salvador, non aspino de adopción, ya lo tenemos todos como uno más en un aspe, aunque sea fallonero. Como todos los de esta generación, la guerra civil le chafó la guitarra, ya que estuvo fuera de casa los 3 años que duró. Al regreso de la contienda, aún tuvo que emigrar por tierras heredanas para reunir las 5 pesetas que faltaban para el duque. Felizmente casado en el 43, estuvo de agricultor en Fallón hasta que estos del pantano le ahogaron la casa. Fue entonces que eligieron un aspe como residencia acertada y parece que junto a sus hijos tienen una buena vez. Claro. Don Manuel Salvador Gracia, en su juventud, fue siempre labrador en casa, hasta que vino esto de la guerra. Fue cuando se movió un poco, pero como no es muy hablador, no nos dice gran cosa, solo que en la guerra no lo pasó muy bien. Después de la contienda, estuvo trabajando de minero 12 años, luego labrador, entre otras cosas. También ha pasado lo suyo y, a pesar de todo, aquí lo tenemos y, según vemos, junto con sus hijos, una buena bebé. ¡Enhorabuena! Para este acontecimiento les hemos preparado este pequeño obsequio, que consiste en unas placas grabadas para la ocasión por Baix Matarranya. Ya sabemos que no tienen gran valor material, pero esperamos que lo acepten con agrado, ya que con ello va nuestro respeto, admiración y cariño. ¡Enhorabuena! Bueno, es de la calle.
Estem aquí a l'almacén de l'Oncle Campanals un any més acompanyant els jubilats i pensionistes de l'Associació dels Mais Matarranya que celebren l'homenatge als socis més grans que enguany són la tia Tomasa Tena, l'oncle Miguel Llop Salvador i l'oncle Manuel Salvador. Gràcies. I davant d'altres, perquè mos explico el perquè d'esta celebració, tenim l'oncle José, que és el president de l'Associació de Pensionistes i Jubilats del Baix Matarranya. Com vau pensar en fer esta festa pels jubilats i pensionistes? Bueno, en principi esta festa se va fer per consorcis que no se beneficien del local, que els que normalment anem tots allí a jugar les cartes i a passar el rato, col·laboren pagant la quota i no se beneficien de res, doncs mira, una mica de brena i fem una festeta. I per lo motivo vam pensar que faríem una alegria als meus abuelos de fer-los un homenatge. No és gran cosa, però ja ens reunim tots i fem la convivència més tranquil·la. Ja, però jo crec que més que el valor material que tenen aquestes festes, suposo que tots deveu valorar el valor sentimental que tenen, no? Home, claro. És una cosa que de reunió, dient reunió ja està dit tot, perquè així com us van fer grans, mos fa falta de tot ja. Sí. Encara que mos paguen una bona pensió i allò, mos falta el carinyo de la gent que mos ha marxat. En fi, en una paraula, que no estem tristos, però això ho fem. I de cara a aquests anys que esperam que visquésseu tots encara molts, què necessitats teniu l'associació del Baix Matarranya de jubilats i pensionistes? Té un problema molt gros, que és el del local. Està en vies de solució, mirarem a veure si podem fer alguna cosa, però és el problema més gran que tenim. Este, ja ho veieu, sempre hem d'anar de hora o dos a Pilatos, i avui ens deixen fer favor, demà ho tenen empleat, després hi ficaran armelles i hem d'anar buscant. Hi ha hagut algun any inclús que no hem pogut fer la festa per falta de local. Sí. Com que hem de prendre paciència, ja ho arreglam. De cara a aquests anys, com us dia, on valtres teniu alguna... Heu pensat en alguna solució, en alguna que podria ser? Home, ho teníem entre mans, però com que no es pot dir res, ja. Perquè és la col·laboració de tots els socis i és una cosa que avui dia no es pot tocar res que sense bitllets, ojo. Pues vale, oncle José, si voleu dir una altra cosa més per a la gent que d'aquí 3 o 4 diumenges mos estaran veient per la televisió de Nunas. Pues si hi ha algun jubilat que es vulgui fer soci al Baix Matarranya, sempre tenim els braços oberts per tots. Aquí no miram ni colors ni punyetes d'estes que diuen polítiques. Nosaltres som jubilats i s'ha acabat. Aquí de política res. I per això dic, d'acord, obert, tenim, els que siguin vulguin vindre, estan benvinguts. Res més que això. Doncs pues moltes gràcies i que va ser una tarda molt bona. Bueno, tia Tomasa, primer que res, moltes felicitats per aquest homenatge que us fan els vostres companys de la tercera edat. I ara simplement us anem a preguntar què sentiu esta tarda que us fan aquest homenatge els vostres companys. Pues molt contenta i molt agraïda. Sí, i em pensava no poder vindre perquè no em trobo mai bé, però miro, ai vengo. Sí. Pues mos alegra molt i ara ja passam a l'oncle Manuel, que també està aquí acompanyat de la tia Josefina, la seva dona. Vinga, oncle Manuel, què teniu que dir-nos d'esta festa que us fan els vostres companys? No, bé, que estem molt orgullosos d'arribar a aquesta edat i ho agraïm molt de que ens acompanyen a aquest dia com avui. I a més vull dar les gràcies, vamos, com a això, a la directiva del bé que ho han organitzat tot i a alguns que han calibrat per preparar-ho tot. Les de la televisió de Nunas. I el meu, però això se'n mereix. Sempre anem a llunyar alguna cosa. Però és veritat. Molt agraït de tot. Vale, doncs moltes gràcies. Oncle Miquel, vostè que sou faioner com jo,
Què us pareix aquest homenatge que us fan els jubilats d'aquí, de que ja sou igual que jo, ja som de Nonàs ja de tota la vida? Que estic molt agraït de tots i del poble de Nonàs, menys d'alguns que no mos porten bé pels jubilats, que no mos donen el que mos pertenís. I això ho ressentim molts dels jubilats. Què creu que us haurien de donar als jubilats que no se donen? Pues, mos haurien de donar un local per a poder estar els jubilats, que ara hem d'anar igual que els pollosos pel món. El local este que estàu ara no reunís les condicions adequades? Per avui no, per avui no. Per algun temps era, però ara és un local molt justet. Què trobaríeu en falta així perquè fos adequat el local pels jubilats? Pues, lo que mos feien i no mos hi deixen anar. Un altre que fos adequat per a l'altre, que fos per a tots, no per a l'altre sol, no per a l'altre sol, per a tots els jubilats del poble de Nonàs. Pues això molt bé, oncle Miquel, a veure si aquestes queixes arriben allí on haguen d'arribar i d'una volta pues, se fan el que s'hagi de fer. Vinga. Perquè mos ho mereixem, que hi ha un nom de la vida. Ara, pues, moltes gràcies i que passeu una tarda molt bona. Gràcies a tots. Vinga, ala. Este mes passat, l'Ajuntament va col·locar per les entrades i altres punts de la població uns cartells informatius sobre les coses i els servicis que el visitant pot trobar a la vila. Hasta aquí tot molt bé. El que ja no ens ho pareix tant, des de la nostra condició de nonaspins interessats per les coses de la nostra població, és la manera en què estan escrites algunes d'aquestes informacions, degut a que en altres mateixos, al saber que se volien col·locar els cartells, des de l'Associació d'Amics de Nonàs van pensar que podríem sol·licitar a l'Ajuntament que aquesta informació se donés en castellà i en la nostra llengua. I així ho vam fer en una carta que vam dirigir a l'alcaldia. A l'enviar la carta, molta confiança de ser escoltats no teníem, però el que no esperàvem és veure com entremig de la informació escrita en castellà apareixés alguna altra referent a la nostra toponímia escrita en xapurreau, o sigui, sense respectar les més elementals regles gramaticals. Com suposam que tal cosa se deu a algun fallo de l'empresa que va fer els cartells, des d'aquí li demanam a l'Ajuntament que faci el possible per rectificar i escriure correctament la informació a la que ens referim. I pensa, ull viu, que en castellà se'n diu ojo vivo, i per fi se'n va escampar la boira. Vull dir que se'n va esparcir la diable, senyora, és sorrai. Vaig un embolic, ja t'ho dic, coses de l'idioma. Un senyor petit i eixerit de Santa Coloma vol anar a Madrid decidit, s'ha de viatjar. Però el pobre home fa temps que ha perdut el costum de parlar castellà. I com veieu, no hi ha res en català que no es pugui traduir el castellà. I en aquestes imatges despedim la programació d'avui. Hasta un pròxim programa. Vaig un embolic, jo t'ho dic, coses de l'idioma. Un senyor petit i eixerit de Santa Coloma vol anar a Madrid decidit, s'ha de viatjar. Però el pobre home fa temps que ha perdut el costum de parlar el castellà. Si vol dir que el cotxe li fa figa,
ha de dir que el cotxe li ha feigo i si li fa un pet com un aglà. Hace un pedo como una bollota, señores, sorrai. Com que l'home és un somia truites, senyors meus, és un sueña tortillas. Ell es pensa que es bufa i fent polles i se'n diu soplar i a fer botelles, senyores, sorrai. Vaig un embolitxa de dir coses de l'idioma, un senyor petit i eixerit de Santa Coloma. Vol anar a Madrid decidit, s'ha de viatjar. Però el pobre home fa temps que ha perdut el costum de parlar el castellà. Talment hi ha per llogar i cadires, vull dir que hi ha i per alquilar sillars. El pobre home treu foc pels queixals i és que saca fuego por las muelas.